Hola, sóc Eugenio Viñas i l'altre dia me'n vaig fer un esquins al turmell, però com que ara fem la televisió des de casa, no tinc excusa per no donar-vos la benvinguda a Please Play. Please Play, amb molta marxa perquè ballem i pensem amb Jazz Woman. Coneguem l'actor de Benicàssim més internacional, Fernando Guayar. Sona Jonathan Penalba, fem fotos a Londres amb Àlex Amorós i molt més ja. Vosaltres quina relació teniu amb els tòpics? Jo els tinc un poc de mania. D'amor-odi, més bé amor que odi, perquè em fot moltíssim quan tenen raó. Per exemple, la primavera és l'època de l'amor. Pam! Veges a veure si és tòpic o no és tòpic. I primer pense, doncs no necessàriament, la primavera és igual d'amorosa que la tardor, però és que la ciència li dona la raó. Quin fàstic, tu! La primera raó científica té a veure amb les hores de sol, i en aquest sentit, els valencians ens dividim en dos grups. I no parle ara de moros i cristians, ni d'urbanites i neorurals. Valencianes i valencians ens dividim històricament en dos. En el lloc bo de la història... En el lado bueno de la historia, digo. El lloc, vull dir, bo de la història és el del meridià de Greenwich, vull dir, i en el lloc equivocat de la història, que són quasi totes i tots els valencians. O siga, els del Baix Maestrat i els de la Marina Alta, que tenen l'horari bo, perfecte, tot això perfecte, però la resta portem un segle amb unes hores de llum impròpies i amb la promesa europea de canviar-ho. Una promesa raonable i racional que em recorda al pla de vacunació en el qual estem i en el qual pensem especialment els que ja portem al cos una dosi d'AstraZeneca, com és el meu cas. Sí, sóc d'eixes persones que s'ha punxat una ruleta russa de la vida amb una injecció. Què serà de nosaltres? Misteri, no ho sabem. Però no parlem d'eixa vacuna, parlem de la vacuna de l'amor perquè, segons la ciència, més hores de sol és igual a més interactuació vital. Així tens el vi, la llimonada, el cacau, tens la teua ensalada, què vols demanar més? I més hores de sol també amb menys roba, que estareu pensant que vull parlar de com ens atrau la bellesa i l'estètica, la cultura visual, però no van per ahir els tirs, perquè té a veure amb que deixem més carn a l'aire lliure i segons la ciència això genera, doncs, olors, pell, reaccions hormonals... Puja la serotonina, com la marea quan arriba. Però deixem de banda els temps de la serotonina, que és l'hormona dels cossos que fan dieta mediterrània, generosos, per actualitzar el tòpic i la pregunta. I la fem, és l'amor tan efectiu a la primavera, segons la ciència, però ara, en temps de Covid? Evidentment, no. Més hores de sol, sí, però el món no se vos acaba a les 6 de la vesprada quan tanquen la terrassa? I vos ho pregunte, perquè no ho tinc clar. Com s'ho fa la gent jove per a lligar? Però si quan anàvem de ruta eixíem a les 12 de la nit, o és que han traslladat l'hora del festejar a l'esmorzaret? Difícils d'entendre per a gent no iniciada. I l'altre és encara pitjor perquè això de les hormones, la pell i la serotonina... Tot això, com ho apanyem? Amb la mascareta posada. Bé, després que ningú s'espante si la natalitat s'ha desplomat. Tot i que pot ser que això dels índexs de natalitat que s'han enfonsat tinga alguna cosa a veure amb que els sous, segons els estudis econòmics, es quedaran fora de joc durant els pròxims 15 anys i que ja portem 10 de crisi total, que, no compteu amb nosaltres amb això d'estimar-se per a continuar l'espècie. No descarteu que siguem la generació que tanque la porta a la humanitat. No podemos entrar al mercado laboral, no trabajamos, es imposible que nos vayamos de casa y nuestro proyecto vital no empieza. Nosaltres, mentrestant, en compte de tancar portes, obrim finestres a la cultura, que sempre queda molt bé dir-ho. I per això vos proposem, en els pròxims minuts, conèixer uns quants pardalets que piquen i volen, que és una meravella. Preparades? Arranca Please Play. Carmen Aguado, més coneguda per totes per tots com Jazz Woman, ja s'ha guanyat. Jo crec que el seu lloc en la primera línia del rap en valencià.
Estudiava saxo al conservatori, però a ella això de repetir el repertori d'uns altres no li anava molt. Volia fer la seva pròpia música i volar lliure i ja porta prou de temps fent-ho. Perquè es va ficar primer en el circuit de jazz, i ara li preguntarem què té a veure això amb el seu nom, i després es va passar al reggae i d'allà al hip-hop, i allà sí, ara la seva música no és només rap, perquè també hi ha trap, també hi ha salsa, també hi ha dancehall, bachata de vegades, segons li pega la cançó. Les seues lletres són un torrent de flow i sobretot de mala llet. I ja podem saludar Carmen, que està a l'altre costat. Jazz Woman, benvinguda. Hola, què tal? Com estàs? Moltes gràcies per convidar-me. Moltes gràcies a tu. Teníem moltes ganes que estigueres així en Plisplay, perquè la veritat és que, com dèiem, eres una de les veus més clares i més fermes del rap i del hip-hop i d'altres coses que he dit per ahir, perquè ja portes temps barrejant molts estils en la teua música. Però anem a parlar de Faena, Carmen, perquè els dos discos que has publicat tenen nom de personatges de Disney, el primer Bagheera i el segon Malèfica, que és el que continues pegant-li voltes i presentant des de l'any passat. Jo et volia preguntar perquè este disc, en gran mesura, volia fer com una reflexió, una crida al paper d'una Malèfica que potser no és tan roïna com ens l'han pintat o menys estereotipada com ens l'han pintat. Quina era la teua intenció en aquest disc? Traure en si la història de Malèfica del seu puesto, no? Del que l'havia posat Disney, que era mala però realment no sabien el per què era mala, no? També t'he fet un poc de reflexió a lo que mos passa a totes les dones en la vida real, de que tenim molt de pes en les esquenes i molta gent pues, t'etiqueta sense saber què és el que tens darrere teua. I ja eres mala perquè t'ha etiquetat aquesta persona i a partir d'ahí ja eres la mala del conte per a sempre, i això no és aixina. O sigui, jo crec que tot el món tenim dret a equivocar-nos, a tindre un passat dolorós o tindre un passat turbulent, no? I aprendre també d'això, d'aixes experiències de la vida. Si hi ha una cosa que tenim clara és que això dels dibuixos d'alguna manera o d'una altra ha estat darrere de la teua carrera, i jo et volia posar així un dibuix en meitat de la imatge. Mira, vaig a llevar la a veure si el reconeixes. Perquè, els dies sangrantes. Perquè conta'ns qui és ell i per què té res a veure amb el nom de Jazz Woman, perquè alguna cosa crec que té a veure. Sí, él es Jazzman o en Días Sangrantes en Los Simpsons y és un dels personatges que en veritat bueno, ella i Lisa són sigut els més referents, perquè sempre que apareixia ell se me aplenava el cor perquè i els pell de punta, o sigui, la pell de punta, perquè m'agrada massa el jazz, o sigui, m'emociona d'una manera exagerada, no? Carmen, fa unes setmanes van tindre en Plisplay a Malux i parlarem de Fins l'alba, una cançó que parla bàsicament sobre els babosos de discoteca. També hem escoltat, per exemple, la música de Tessa parlar d'esta qüestió. No sé què penses tu respecte de que noves generacions, gent encara més jove, tot i el vostre discurs més ferm, més evident, encara cada vegada més públic, sembla que és una qüestió que hauria de ser del passat i està totalment present. La primera imatge que se me ve és ràbia, perquè són coses que no haurien de passar. Jo crec que el respecte el tindria que tindre, sigues home, sigues dona. Jo crec que el respecte és lo primordial, però sí que és de veres que a lo millor sí que tindrien que impartir classes de sexologia als homes i saber que els actes que suposadament ells ho veuen naturals en el porno, realment no és natural. Fa no molt, al final de 2020, aixina per esclatar aquest any tan estrany, vas publicar el videoclip de Checking Fastic. Què volies expressar amb esta cançó i què hi ha darrere d'esta cançó? El motiu principal d'aquesta cançó era la precarietat dins de tot el món artístic. No és com els altres treballs que tu acabes el mes i ja tens el teu sou, que ja era evident, no? Ja era evident que era el nostre sector molt precari, pues ara és més, estem desemparats. Però és una de les barreges, Carmen, que tu fas, perquè en fas unes quantes i jo crec que és un discurs estètic i musical molt actual. És a dir, tu, quan fas aquesta versió de Checking Fastic com a videoclip,
de totes aquestes barretges que tu fas, que són molt interessants, també fas una barreja que em sorprèn perquè és més singular de l'habitual, que és la barreja de les dues llengües, del castellà i del valencià. I ja portes temps fent això. Tu creus que en realitat la teua evolució és molt probable que continues fent esta barreja d'una manera natural? Sí, o sigui, és que està dins del meu dia a dia. Jo ara mateixa, si se me'n va el cap ara mateixa, si no te clave, entre cometes, un valencianisme, un castellanisme, una espardenyà, o canvia el castellà, perquè és que és natural en mi. Ma tia m'ha criat i ha sigut la que m'ha inculcat el valencià, però en casa meus pares, jo parlo en castellà, mon pare manxec, o sigui... Però acceptes que no és el més habitual, és a dir, la barreja en una mateixa cançó de les dues llengües. A veure, no és habitual perquè ningú ho ha vist com algo natural, saps? Sí, totalment. Però tu fas natural. Carmen, en el teu desenvolupament com a rapera ja hem parlat d'alguns referents, però ja fa poc més de 20 anys, per exemple, de Lujo Ibérico de Mala Rodríguez, estava pensant ara, o de Ariana Puello, de Dari. Per a tu, eixes pioneres de finals dels 90, començaments de segle, com veus la seva obra? Com ha influït, si ha pogut influir en la teua carrera? Han influït perquè jo crec que tots els rapers o freestylers o els que estiguen dins del món té que conèixer els primers i les primeres d'això, i sobretot d'ací d'Espanya, no? Que han nascut així. Però sí que és cert que a mi el que me motivava massa d'elles era l'actitud. L'actitud en plan, jo soc igual que tu, me té igual, jo tinc una figa, vale? No tinc el teu aparato reproductor, però puc dar més candela que tu i damunt en barres, o sigui, i al principi l'Ariana Cuello, mal millor dit, a mi me partia el cuello literalment de dir, mare de meua, que cabotage estic pegant jo en esta dona i que agressiva que és. O sigui, és que bombazos, Totalment. Doncs l'última, Carmen, un desig, et demanem un desig. Amb quin gran referent del rap mundial en este moment en què estem, t'avellaria a fer una col·laboració? Mira, d'ací del territori sí que és de veres que m'avellaria pel tema de com canta fer-me una cançó amb Cruz Cafuné. Però si tinc que tirar molt alt per, jo que sé que va ser una col·labo que no va passar en la vida i si passa, mare de toque madera, en Tego Calderón. Però justament perquè han sigut un d'ells ha sigut referent, i si tinguera que agafar una tia, que en veritat també m'avetlles que flipes, pues te diria, a veure, sí, Sara Socas. Sara Socas. Ha sigut tot un plaer tindre't a Please Play. Igualment. Teníem moltes ganes i ens quedem, com sempre, escoltant la teua música. Ens veiem d'ací no res i esperem que siga total d'un escenari nosaltres baix i ballant, si pot ser. Moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-me. Doncs fins l'altre, ens veiem en de concert. Igualment. Adeu, besets, adeu. Hola, com esteu? Em vegeu? Perquè ara que em deixen fer la meva secció sola des de casa tinc dubtes de la meva visibilitat. En fi, drama. Ficat esta cinta, com les modernes, però totes estan com molt mones i jo parec un poc l'arrebato, però tot bé. Parlant de ser invisible, la que no va ser, perquè de fet és molt important, és la nostra il·lustre valenciana d'avui. Endavant capçalera que arriba Sor Isabel de Villena. Això és molt fort, vull dir-te, Sor Isabel de Villena està considerada la primera escriptora en valencià. La primera escriptora en valencià. Que dic jo que Sor Isabel de Villena és perquè va néixer a Villena, no? Ah, doncs no, quasi la cague com en Lucrècia de Borja. Upsi. Isabel va ser una dona avançada al seu temps, precursora d'idees feministes. Va escriure textos defenent la figura de la dona front de les obres supermisògines. Probablement en eixa època eren unes quantes, com les de Jaume Roig, L'Espill, El llibre de les dones... Que també vos dic, igual en eixa cara no és que Jaume odiara les dones, que sí, és que cap se li acostava. Perdó. Esta secció és una secció lliure de body shaming, menys si eres un misògin. Si eres un misògin com Jaume Roig... En realitat, Isabel va néixer a València al 1430. Era la filla d'Enric d'Aragó i Castella, Enric de Villena. I no se sap qui va ser la seva mare. Era filla il·legítima, però encara i així li van garantir una bona formació i llinatge aristocràtic.
Isabel de Villena es va quedar òrfena als 4 anyets, que això podria ser perfectament l'inici de qualsevol pel·li Disney. Va ser educada en la cort per Maria de Castella, esposa del rei Alfons el Magnànim i cosina de la reina Isabel la Catòlica. I on queixe dels sopars de Nadal en la meua família. La cara que ten este quadre Isabel la Catòlica és la mateixa que poso jo quan algú em fa mansplaining. O la que poseu vosaltres ara mateix mentre jo vos faig Sarah-explaining. Però tornem al que importa de veritat. Abans d'anomenar-se Sol Isabel de Villena, el seu nom era Elionor de Villena. És que va ingressar al monestir de la Santíssima Trinitat. En 1463 va ser nomenada abadessa i va escriure en valencià la seva obra Vita Christi, una de les peces més importants del segle XV. Com que no hi havia Netflix, alguna cosa hauria de fer la pobra dona ahí tot el dia en el convent, no? Dic jo, perquè altres coses... Òbviament, la figura de Sor Isabel de Villena va ser i continua sent molt important, ja que en l'edat mitjana, com ja sabem, les dones estaven relegades a l'àmbit domèstic. Tenien molt restringit l'accés a la lectura i a l'escriptura, que això sona com a ficció distòpica, però no. De fet, així com a salsets, dir que es veu que l'escriptor Jaume Roig treballava per aquell moment com a metge en el convent on estava Sor Isabel de Villena. Jaume Roig, el misògin que he esmentat abans, el de la cara com... Llavors es veu, es comenta, que l'obra Vita Christi era com la resposta de Sor Isabel de Villena a Jaume Roig. Com Sor Isabel de Villena era com protofeminista, això seria com un protobif, no? Solo la valoráis por la belleza, no fijáis de lo que hay dentro de su cabeza. Vita Christi és en realitat una narració sobre la vida de Jesucrist, però amb el propòsit d'il·lustrar a les monges del seu convent. I ara jo vos estic il·lustrant a vosaltres. Es tanca el cercle. En esta obra, Isabel de Villena, amb la seva imaginació prodigiosa i el seu punt de vista femení, narra en lloc de la vida de Jesucrist en si, la vida de la Verge Maria, des del seu naixement fins a la seva mort. L'obra se centra en les dones que van envoltar la vida de Crist, la Verge Maria, Santa Anna i Maria Magdalena. Són presentades com a dones, com a mares, com a iaies, com a persones que viuen la vida de Crist com a dones normals, amb sentiments humans. És que això és molt fort. Era una dona avantatjada al seu temps. Sor Isabel de Villena, presidenta, reina, guapa. ¡Qué bonita eres, más de la reina del martes santo! I ja calle. Si voleu saber més sobre Sor Isabel de Villena, Google no, que a Eugenio no li agrada. I a més que és quasi el que vos he contat jo. Com diu la Juliana Canet, la vida són choices i jo ja he fet les meues. Què passa, Please Players? Com esteu? Vinc a recomanar-vos mogudes culturals, val? Una pel·lícula que he vist recentment i que m'ha al·lucinat completament és ¿Quién puede matar a un niño? De Chicho Ibáñez Serrador, de l'any 1976, espanyola, un clàssic de terror. Aneu a collonar-vos vius. Chicho Ibáñez el que fa és una cosa molt curiosa i és que li pega la volta al gènere de terror i et posa en la part del monstre o de l'assassí a xiquets i xiquetes que, mare de Déu, quina por fa. Una pel·lícula transgressora, violenta i que vos deixarà al·lucinats que això es poguera fer en Espanya l'any 76. És una pel·lícula molt Hitchcock. I parlant de Hitchcock, mireu que bé fil, esteu flipant, El llibre que recomane és El cine según Hitchcock. Això és una conversa entre François Truffaut, director de cine també, i el mestre del suspens, Alfred Hitchcock, en la qual desgranen pel·lícula la trajectòria d'este senyor, i mola moltíssim perquè Hitchcock explica com feia les seues pel·lícules, explica com treballava amb els actors i les actrius, com muntava les escenes. No era un tio fàcil, Alfred no era un tio fàcil, a ell li se bon la cara seriós, però és molt interessant veure com un dels grans directors de cine de la història, sense cap dubte, feia les seues obres mestres. I per últim, recomano una sèrie. Que difícil és recomanar una sèrie avui en dia, perquè jo no sé vosaltres, però a mi diàriament me'n recomanen mínim 14. És a dir, tu tal per matí ja n'hi ha un tio recomanant una sèrie. Jo recomano una que només té 3 temporades. Jo crec que això és un valor afegit. I que es diu The Leftovers. A mi és una de les sèries que més m'agraden, una de les meves preferides. El seu creador és Damon Lindelof, el creador de Perdidos, i és un poc una seqüela espiritual de Lost, però controlada. Ah, la que a Blanca també la recomané. Així que això és tot. Puc fer promo, no? Jo ara. Tap Zapping, dijous a les 10 de la nit. Ahí vos esperem, Home, això no ho talleu, Això no ho talleu, en sèrio, No talleu això. Àlex Amorós s'ha convertit en un personatge habitual dels clubs de Londres, tocant
punxant o fent fotos. De fet, les seues fotos retraten part de l'escena musical, festes glamuroses i inclús escenes més bé mundanes del seu barri d'acollida, Hackney. Este fotògraf, músic i DJ alacantí va arribar allà a Londres fa ara 6 anys i ha aconseguit molt a poc que la seva fotografia documental forme part d'un arxiu tan important com el de la Fundació Martin Parr. Avui coneixem millor Àlex Amorós en Please Play. Qui és Àlex Amorós? Àlex Amorós és un fotògraf i un integrant de diverses bandes musicals que viu a Londres. També faig de DJ en diverses sales i fonamentalment la meva fotografia és documental i musical. Londres és el paradís? Jo crec que sí. Londres és Hollywood de la música, en la meva opinió. Tens una diversitat que no trobaré en cap lloc en el món. Què trobo a faltar d'Alacant? Pues d'Alacant trobo a faltar tot. Trobo a faltar la família, els amics, la llum, la Roseta alacantí, la Mojama, l'Esplanada, el Postiguet, tot. Jo soc molt alacantí i on jo estiga estarà Alacant a mi. Jo crec que el meu futur professional està a Londres perquè les opcions que tens a Londres no les trobes en altres llocs, això és la veritat. I jo a nivell personal estic bé i professional. Vaig començar i va ser complicat, quan vaig arribar jo crec que és el moment d'explotar i estar així, pues, el que toque, això és la veritat. Els veïns li va agradar, per supòs. Jo crec que Citizen Hackney mostra el que és Hackney, diversitat de persones, cultura, idees, formes de pensar. Hackney és diferent, com diuen així. Hackney és diferent, pues això és el que jo crec. Jo crec que sí, jo crec que si eres músic pots connectar millor amb ells, coneixes millor psicològicament què és el que volen dir o què és el que volen interpretar. Jo crec que això és molt important. El projecte ha sigut bo per a mi, però també ha sigut un poc depressiu, no? Perquè veure totes les sales que has estat tocant o passant temps, treballant, estan desolades, no? Jo crec que ha sigut una confrontació de sentiments en total i bueno, ha funcionat molt bé i estic content. En l'any 2015 vaig trobar a Brian Diarte, vam parlar, Brian tocava en un grup en València, jo tocava un altre, vam parlar i vam dir, bueno, per què no fem alguna cosa, no? I bueno, vam començar amb Bruno, un projecte que es diu The Licorice Experiment i hem fet un tornada de concerts i la veritat és que estem molt contents i amb ganes de continuar. Per a mi és la Roseta alacantí, Mojama, Coca Antonyina i tot el que tinga que veure en la meva ciutat, perquè jo soc molt alacantí, com he dit abans, i així és el meu combo. Però bueno, hi ha molts combos en la comunitat valenciana i crec que són tots bons i respectables. Salutacions a tots, i en particular a la gent d'Alacant, i espero tornar pront a la nostra terra. Dios, Robert Pattinson, por favor. Jo no tinc tatuatges ni vaig a fer-me'n, de moment. Mm, 1984, de George Orwell. De desamor i depressió. Sempre. El de Lana del Rey en el FIP del 2017. Crec que és. J.K. Rowling, sent transfoba. Vicent Marco ja en pantalla. Jo crec que avui traus la teua versió més poètica. Estic llegint així en diagonal el guió i estic sorprès, la veritat. Però dis-me una cosa abans que comences. Què és poesia? Mira, jo diria que poesia eres tu, citant-te a Grant Becker, però això és el que ens passa, precisament, que citem a Becker, a Machado, a Quevedo, a Estellés, a Miguel Hernández, però després, a l'hora de la veritat, poetes joves, actuals, no en coneguem. Per això estàs tu, en este programa, per a fer-nos conèixer poeteses i poetes valencians i joves, i suposa que imprescindibles i que jo personalment segurament no conec. Així que endavant, Vicent. 5 poetes joves valencians
per a trobar la inspiració. En el top 5 tenim a Sara Olivas. És una xica que acaba de publicar el seu primer poemari, Las manos, però d'un molt de temps escrivint, coordinant certaments de poesia, participant en ells, i de fet escriu amb una alta sensibilitat, perquè ella és una persona amb alta sensibilitat i té una revista sobre el tema, ja també és periodista, que se diu Impassible. I de fet els seus poemes són molt sensibles i no deixen a ningú impassible. I a més, molt interessant de seguir a les seues xarxes socials, així que Sara Olivas, top 5. En el top 4, Isabel García Canet, poetessa de Pego, encara que ella vol que li diguem poeta de Pego, i que escriu sobre la Marina i sobre la ciutat de València, perquè és on viu i és el que més li agrada. Acaba de publicar La llum del buit, un poemari premiat a la ciutat de Torrent, i la veritat és que els seus passatges evocadors són meravellosos. En este últim poemari torna als orígens i de fet té un poema que se diu Diània, que és d'on és ella, i que és com s'anomena una cançó de Zo del disc Llepolies, perquè tu ja saps, Eugenio, que Zo ha d'eixir tots els programes de Please Play. Tots els programes, però m'ha agradat molt Isabel García Canet perquè hem territorialitzat a lo màxim. Premi Torrent, Pegolina, Ciutat de València, Zo, ho tenim tot. Top 4, redonet. El top 3. La coneixes molt bé perquè és la nostra community manager, no vos perdeu la seva masterclass, ella és Paloma Chen. És única i és tan despiadada en els seus poemes que fins i tot en la RAI, replegant el Premi Nacional L de Lírica de Poesia Viva fa poquet, va criticar en un poema a la RAE. És molt interessant llegir-la. De fet, a vegades escriu fins i tot en xinès, valencià i castellà, tot barrejat. Un poc el que passa en Convento de Jerusalén, però en este cas en versió Paloma Chen. El top 2. Un xic de Gandia, que no para quiet en Torreta. Ell està fent la revista Poetry Spam, en el fanzine Avalon de poesia, coordinant homenatges a Ausias Marc, també certaments de poesia jove en la Safor i escrivint el llibre Camelot o la poesia social, que no vos el podeu perdre, és un poemari deliciós. I a més, fa una cosa que a tu t'agrada molt, critica aquesta poesia que està tan de moda, que és la poesia que ella anomena Coca-Cola. Coca-Cola, però desventada. Exacte. Aixina és aquesta poesia que critica Joan Deusa. I en el top 1... una poetessa que està en els Estats Units vivint molt de temps, però que ha estudiat en València també. Ella és García Faet. La veritat és que va guanyar el Premi Nacional Miguel Hernández de Poesia Jove fa un parell d'anys amb Los Salmos Fosforitos i per tant és una de les veus més reconegudes en el món de la poesia actual. Té una mirada molt feminista en tots els seus temes crus, però sempre també amb un toc d'humor. I de fet també fa cursos de poesia on t'ensenya, per exemple, Eugenio, com fer poemes desconcertants. I això és el que us va passar a tots si llegiu a estos artistes, a estos poetes, perquè vos va a desconcertar el seu alt nivell de poesia. Per favor, llegiu més poesia, que això és vitamina per a l'ànima. Impressionant, Vicent Marco. Fins així els 5 poetes valencians que has de llegir per trobar la inspiració. Hola, Please Players. Soc Paloma Chen, nascuda a Alacant, crescuda a Utiel i soc valenciana. I jo soc Julie, soc nascuda a Seül, Corea del Sud i viu a València. Avui us portem una masterclass molt necessària per als temps que corren. Com ser jove amb trets asiàtics i sobreviure al racisme. El primer pas és acceptar que destacaràs i cridaràs l'atenció. Per què m'està mirant? Deu ser que li recorda algú? Vol traïgar a mi? Dec tindre alguna cosa a les dents? Ah, no, una altra vegada m'està mirant perquè sóc xinesa. Eres la primera xinesa que ves que pronuncia les R's. Eres la primera xinesa que ves de festa. Eres la primera xinesa que ves que recita poesia. O potser t'està mirant perquè no ets tan xinesa. Ah, pues sense la mascareta no pareixes tan xinesa, Ai, per cert, segurament sí que estan intentant lligar amb tu, però quan els dones carabassa et diran: Te ho tens molt cregut tu, per a ser xinesa. El segon pas és tindre paciència. Però d'on eres? Jo visc cap atrás. Però no t'he preguntat on vius, sinó d'on eres. Soc d'Utiel. Utiel? Nascuda a Utiel? De la Xina, soc de la Xina. Això és el que volies escoltar? Ja ho sabia jo. Notava una mica l'accent a l'hora de parlar. Pues que sabies que m'encanta la Xina, sobretot la cultura de samurais. El tercer pas és fer pedagogia. Saps que el gos no es cuina així? Intenta no enfadar-te.
D'acord, doncs no eres xinesa, eres coreana i què, si sou tots el mateix? No dones ni una, macho. Jo sóc espanyola, sóc valenciana i damunt m'acabes de donar una lliçó de que el valencià de Sueque no és el mateix que el valencià d'Oliver. No em puto fot. També pots enfadar-te. Tens dret a ser autèntica i a no fer pedagogia perquè existeix internet. Mira, Paloma, m'han tatuat el meu nom en xinès. T'han tatuat borinot. Ei, com va? Com esteu? Tinc la notícia que vos farà feliços, ja ho avise. Ja sabeu que torna ella a bailar sola després de 20 anys de la seva separació i ja tenim data per a l'inici de la gira. Amores de barra y un lápiz de labios mal puesto en el baño, colirio en los ojos. Serà el 18 de juny en el Starlight, com es diga, de Marbella, el de Marbella, y de Marbella, pues el de Marbella. Y cantarán Los Chamos a Suertes, Amores de Barra, l'han confirmat, van a fer-ho. Jo necessito anar i sentir-me jove, per favor. Eugenio encara ja no pot perquè és massa vell, però jo encara estic a temps. I ara vaig amb una cosa important perquè estan eixint notícies d'efectes secundaris de certes vacunes. Res, no feu ni cas. Aquí heu de fer cas és a Hugh Jackman, que s'ha vacunat i ho ha compartit en xarxes i jo no tinc proves, però tampoc tinc dubtes, que eixa agulla s'ha doblegat quan he intentat entrar en eixe superbraç. O sigui, no és normal que s'usi el mateix tipus d'agulla per a vacunar la pota de pernil que té el Lobezno per braç i per a mi, no? No sé, jo no entenc de ciència, però no sé. I una altra bona notícia és que el govern valencià ha aprovat els tràmits, de moment són els tràmits, bé, per a que la paella siga declarada bé d'interès cultural. Està guai. Primer vam aconseguir l'emoji, i ara això, està guai. Encara sort que volen declarar bé d'interès cultural el que és la paella en general i no estan mirant com la cuinem cadascun dels valencians, perquè jo, ja us dic que jo suspenc. I vaig acabar amb dos obres culturals, una és meravellosa Cuando zarpa el amor i l'altra obra és, a veure, jo vull deixar clar que jo soc superfan, però superfan del Senyor dels Anells de Peter Jackson. I aclare de Peter Jackson perquè és possible que m'hagi fet encara més fan de la versió soviètica del 91. Sí, soviètica del 91. Fins ara no havia vist la llum, però l'han tret allà en YouTube i mireu quins efectes per a fer els focs artificials de Gandalf. Ni Marvel. Jo vos recomano de veure-la tota este cap de setmana. És un dels actors joves espanyols dels quals més sentireu parlar en els pròxims anys, n'estem segurs. Va néixer a Còrdova, però els seus arrels estan en Benicàssim. És el prototip d'actor que treballava de cambrer i un agent un dia, alguna persona de la indústria, el va descobrir. Més o menys això, ara ens contarà. Li ha costat fer-se un nom al món de la interpretació, però ja és un d'eixos noms cotitzats tant a nivell nacional com internacional, perquè ha treballat per a projectes d'HBO, de Movistar i ara Fernando Guayar ens atén a punt d'estrenar nou treball en la sèrie Luis Miguel de Netflix. Si el lugar no es de primer nivel, no tocamos ahí, punto. Fernando Guayar, benvingut a Please Play. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Molt bé, ja saps així, des d'esta terreta que tu coneixes, on tens família i suposa que molta relació emocional. Un plaer saludar-te, Fernando, perquè quan pensem en tu, pensem que eres un actor camaleònic, que pot ser, has fet de guapot, de senyoret, de simpàtic, de tio de mala llet, has fet de dur. La pregunta del milió, la primera. Com és Fernando Guayar fora de les pantalles? Tot això, alguna de esas cosas, ¿no? No, creo que me hace mucha gracia lo del señoret, me hace mucha gracia, porque sí hay muchos señorets en mi abanico de personajes. No, aún no he hecho un personaje que se parezca a mí, realmente. Es curioso, tengo muchas ganas de hacer... Es que también he hecho mucha época y ahí es un poquito más fácil distanciarse un poco, ¿no? de ti. Pero tengo ganas de hacer algo que se aproxime un poquito más a mí. El que más se aproximó fue el de Velvet, pero era demasiado com excessiu, cortado, ¿no? Sí, le faltaba mucha energía. Fernando, deixares aparcada l'arquitectura, que vas estudiar a València, però dissenyar una carrera exitosa en el món de la interpretació és igual o més difícil que dissenyar un edifici? Más difícil.
diría, porque creo que es mucho más impredecible el tema de diseñar una carrera como actor. Es una industria a la que yo le guardo mucho respeto, no te diría miedo, te diría respeto, porque nunca sabes hacia dónde va y hay muchos factores que no dependen de ti. Yo creo que a la hora de hacer un edificio o de hacer un proyecto de arquitectura siempre te puedes agarrar a un código técnico o a algunas cosas que son muy sólidas y que son ABC, no? Velvet, en Movistar, sèries per HBO, parlem ara de seguida de Luis Miguel en Netflix. Les sèries trobes que és on més i millor estan treballant ara en este moment els actors i les actrius? Es que para mí sí que es un código bastante diferente, el tema del cine y de las series. No te quiero ya contar lo del teatro, ¿no? Que eso es otro mundo completamente diferente, que es donde yo creo que más podemos desarrollar a los actores. Las series, lo que pasa que hay una cosa que a mí últimamente me atrae mucho y es el tema de tener una continuidad, de al final una película la suele rodar en 2 meses. Una serie sueles estar 5 más o menos, ¿no? 6, incluso si son más de más capítulos que lo habitual, pues no te quiero yo contar. Y la sensación con la serie es una cosa que a mí me gusta mucho, que es la sensación de formar un elenco. Te da más tiempo a conocer a todo el mundo, te da más tiempo a jugar con tu personaje, a desarrollarlo. El cine es maravilloso porque puedes contar muchas historias en menos tiempo, pero hay algo en la serie como que sí, como que tienes un lugar, no sé, más estable, entablas otro tipo de relaciones porque tienes mucho más tiempo para ello, y a la hora más artística, pues es que es eso, que el arco y todo lo que acabas viviendo con tu personaje es mayor, claro. Tu personaje está en muchísimas más situaciones porque está en muchísimas más secuencias y tiene mucha más presencia que en una película de una hora y media, claro. Totalment. I parlem d'un personatge, Mauricio Ambrosi, el personatge de la segona temporada, ara ja la segona temporada que arriba de la sèrie de Netflix, Luis Miguel. Què ens pots contar de Mauricio Ambrosi? Què ens pots dir d'ell? Pues lo primero que puedo decir es que es valenciano. Tomamos la decisión de que fuera valenciano y además me hace mucha gracia que en el tráiler ya han incluido una cosa que ellos son, o sea, Mauricio y Luis Miguel son amigos de la infancia, de cuando Luis Miguel pasaba aquí temporadas largas en España. Y entonces, pues vinculamos la infancia a Valencia, como la mía, y pues hay algo muy, muy curioso que le decidimos hacer pues para que se viera esa relación más pura que las demás, porque imaginaos, pues en la vida de Luis Miguel cuantísimo trepa tenía alrededor, cuantísima gente por interés, y Mauricio es un poco pues al vínculo con lo más hogar posible. Se quedó esa cosa de llamarle Miquelet, que al final se ha quedado, incluso sale en el tráiler y me hacía muchas gracias. Parlàvem abans de cinema, sèries, el que permet un llenguatge, el que permet l'altre, una producció o una altra. El teu primer paper protagonista, si no m'enganye, en la pantalla gran, ha sigut el de Pablo en Explota, Explota. ¿Te apetecería que fuéramos tú y yo mañana al retiro? Un pas, suposa, important a nivell professional, però també un nivell d'exigència en general, i no només pel que fa al cinema o a les sèries. Com portes això de la pressió i sobretot de la fama creixent? Pues fíjate, si te soy sincero, yo llevo como 4 o 5 años trabajando más en serio. Te diría que estoy ahora empezando a llevarme bien o a entenderme con este tema. Creo, o al menos a ser consciente, ¿no? de lo que implica todo eso. Yo tengo un perfil muy discreto, tengo un perfil bajo, así lo quiero y trabajo para ello. Para mí la vida personal, mi familia, mis amigos, es algo muy, muy íntimo. Y sí, me da cierto respeto la exposición desmedida. Entonces, sí creo que los actores tenemos acaba siendo una figura pública porque hay gente que le encanta tu trabajo y que te sigue y demás. Pero es un mundo el tema de la exposición y hay que saber entenderse muy bien con él. Y yo estoy empezando ahora. Ahora me estoy encontrando mi lugar, me parece. Varem veure una foto al teu Instagram fa no molt amb Miguel Ángel Silvestre i amb Pedro Almodóvar, i era una foto molt curiosa, no? D'estar els tres, i també es veia que hi havia complicitat. En estos anys en la indústria, Fernando, a qui t'ha sorprès més conèixer? No sé si Almodóvar, però a qui t'ha colpit i t'ha fet d'alguna manera pensar: mare meua, estic así, o sea, estic dins de la industria? Muchas veces. Sí, he tenido situaciones muy bizarras, la verdad, y de estar, por ejemplo, pues en una cena en Los Ángeles
no darme cuenta de qué personas estaban en la cena y de repente estar viendo yo a nadie sentado, decir, ¿qué está pasando aquí? Y irme al baño a llamar a una amiga, a un amigo, a decir, no sé gestionar esto, o sea, tengo de frente a Sean Penn, ¿vale? ¿Cómo se hace esto? No sé hacerlo, perdón. Pero bueno, yo creo que también, pues eso que te decía antes, ¿no? La autenticidad está bien, y ir a una persona que admiras profundamente y decirlo a veces está bien, y decir que estás nervioso en un casting está bien, o sea, todo eso, cuanto más auténtico y honesto eres, yo creo que mejor. Y sí, en situaciones así, pues luego también pues le vas perdiendo un poco el miedo, también dejas de admirar a ciertos personajes que antes admirabas y luego de repente te das cuenta de que a lo mejor pues no. Per últim, Fernando, has fet Explota, Explota, que recorre bona part de la música de Rafael Acarrà. D'ací no res, estàs a punt d'estrenar eixa segona temporada de la sèrie al voltant de Luis Miguel en Netflix. Ens avellís un poc que ens punxares, tot i que siga mentalment, si tu fores el DJ de la nostra primera festa post-pandèmica, quina música de festa punxaries? A qui t'agradaria punxar-nos la primera cançó? Te la digo, ya ha venido. Lo que pasa es que es una horterada maravillosa. Perfecto. De verdad que culadas. Yo pondría, que para mí es un mito, y además es un mito muy de mi época universitaria que asocio a Valencia, Viva la Ruta del Bacalao, Calabria. Pondría Calabria. Clar que sí. Doncs és que todos a bailar muchísimo. Clar que sí. Doncs amb Calàbria sonant, Fernando, moltíssimes gràcies per esta xerradeta. Teníem moltes ganes de xerrar amb tu i de donar-te l'enhorabona per aquesta carrera que estem segurs en els pròxims anys continuarà creixent. Gràcies i fins pronte. Muchísimas gracias, de verdad, a todos. Un besito muy grande. Un altre adeu. És el moment per a les 4 cosetes que ens conta que podrem fer en els pròxims dies, segurament el cap de setmana i alguna cosa més enllà, dins del perímetre, això sí, de la nostra estimada terra mítica. Endavant, Celia Cerezo. A veure, Eugenio, jo no sé si serà la nostra terra mítica, però jo almenys intentaré que l'agenda ho siga. Primera proposta, el 24 i el 25 d'abril, agafar direcció cap a Castelló i anar al Paraninf de la Universitat Jaume I. Ah, mira, una altra vegada al Paraninf de Castelló. Jo crec que t'has llogat un apartament en Castelló, alguna cosa. Si ho tens, si ens vols convidar. El dia que tinga un apartament en Castelló, no em veureu ja més el pèl i només sabreu de mi per la imatge que vos donaré a les xarxes socials i als stories d'Instagram. Però ja et dic jo que no cal tindre apartament per anar a veure Les dues nits d'ahir, una pel·lícula de Pau Cruanyes i Gerard Vidal. No haurien de marxar abans els animals joves que els vells, no així. Per això us demano ara que cridem junts. És una road movie protagonitzada per joves que volen recordar la mort del seu amic llançant les seues cendres i pel camí es descobreixen a ells mateixos. Ostres, el que contes en recorda moltíssim a l'argument de la pel·li que va guanyar millor pel·lícula en els premis de l'audiovisual valencià, que és Coses a fer abans de morir. Sí, però esta en canvi va ser un altre premi especial del públic als Gaudí 2021 i guardonada també a millor direcció i actor al Festival de Màlaga. Poca broma, Poca. I de la pantalla gran passem a la xicoteta amb la segona proposta. Són les sèries en temps de coronavirus. Eugenio, pregunta, tu en quina o quines sèries estàs refugiat durant esta pandèmia? Uf, ostres, és que ja portem un anyet, han sigut moltes sèries. Que em vinguen al cap aixina ràpidament, Fuga Morra, i he revisitat The Office i Succession. Doncs sobre aquest paper salvador de les sèries i sobre els títols que ens han acompanyat parlaran el creador del Ministerio del Tiempo, Javier Olivares, i el crític Alberto Rey i la guionista Paloma Rando. Serà el pròxim 20 d'abril a La Mutant a les 6 de la vesprada. T'he de dir, Cèlia, que des que isque Clubhouse no estic anant a moltes xerrades, però esta m'interessa molt, d'esta anirem. A veure, no passa res. Porta una tercera proposta i és per als amants de l'indie i del Festival de les Arts. Este diumenge tenen una cita 18 d'abril, el diumenge 18 d'abril, a les Arts Light. És una bestreta, no?, del que serà les Arts 2021, després d'este paronet que hem tingut durant un any, amb grups com Íñigo Soler, Luna Tac, Far de Bogotà o també, para l'orella, Eugenio, Tu otra bonita. Sonrió en medio de la pista, miramos tú y yo. Així que, com no tenies clar si aniria o no a una xerrada, el que em proposes és un festival que deies que era d'indie, però a mi això em sona flamenc.
A veure, és que ells fan així un indie més mestís, però la veritat és que a mi fa molt de goig esta fusió pop, flamenc, indie. Això sí, hi ha una cosa que també em fa més goig encara i és el sentit de l'humor. Per això vull dir-te una quarta proposta i no és Eugeni Alemany, que està en tots els llocs, sinó el dúo galego-madrileny Pantomima Full. Estaba viendo Twitter antes y he visto un chiste que me ha puesto de una mala hostia. Sí, Eugenio. Els autors del vídeo de L'Ofendidito vindran el pròxim divendres 23 d'abril a l'Aula de la Cultura d'Alacant i ja ho tinc tot escudillat, Eugenio. Per cert, que si algun dia posa Eugeni Alemany, no et facis L'Ofendidito, Jo no tinc cap problema, Celia. De fet, m'ofendria més, jo crec, que ens fera un directe final de Bon Rotllo i Combollet, això... Salla i arrosset, bon rotllo i combollet, no necessite més, bon rotllo i combollet. Sort, mira, que acabem Please Play amb un gran artista del cant d'estil valencià, pop, i que cada vegada està més modern, Jonathan Penalba. L'últim convidat d'avui és un exemple molt clar que la joventut i la cançó tradicional no són incompatibles. Jonathan Penalba, que va néixer a l'Alcúdia en 1991 i als 5 anyets ja anava per ahí cantant al Baez. Va debutar en 2017 amb De So Carrel i en 2020 va guanyar el Premi Carles Santos no fa molt, uns mesets, al millor disc de difusió i mestissatge pel seu segon LP Reversions. En esta ocasió és un disc amb versions d'artistes més contemporanis com Lluís Llach, com Miquel Gil, com La Gossa Sorda, com Ovidi Montllor o Raimon. Avui el tenim així, en Please Play, per fer-nos sonar una de les seues cançons, això sí al costat, ara el veureu d'ací uns minutets, amb Pere Ródenas. Així que, Jonathan Penalba, benvingut a Please Play. Un plaer. Un plaer per a nosaltres tindre't així. La veritat que t'he de dir que personalment em va colpir molt el teu treball, aixina repassant esta carrera que portes amb Ananda Dansa al Palau de les Arts amb eixe Atman i el comiat, no? El comiat d'una companyia tan important com Ananda Dansa. Sí. Com va ser per a tu aquest projecte d'arts escèniques en el qual tenies un paper tan important i en un comiat tan emocionalment tan potent com el d'una companyia com Ananda Dansa? Quan em van fer la proposta des de les arts, jo dic, serà solament cantar, però no, ja quan vaig arribar allí a l'assaig amb tota la companyia d'Ananda Dansa, i ja va dir, com que has sentat, tira pa que sí, i em van fer manejar molt i la veritat que ha estat un plaer poder estar en aquesta despedida, en aquesta companyia que ha portat tants anys i ha portat el nom també, jo penso que de València a tot arreu. Precisament, en este comiat d'Ananda Dansa em vaig adonar quant havies evolucionat en pocs anys pel que fa a la interpretació, al cos. Com recordes tu este viatge tan ràpid cap a la interpretació que ara és molt més ampla, molt més voluminosa? La veritat que jo penso que el secret és rodar i aprendre, i com no deixem mai d'aprendre, i jo sempre que em diuen de fer una cosa, quan més complicat millor, perquè són propòsits, i jo penso que fer coses diferents, i ara per exemple en aquest últim disc no té res a veure amb el primer, i Ananda Dansa, l'espectacle de Atman, va haver un abans i un després, perquè a mi ahir les vergonyes se'n van anar. Jo et volia fer un joc de dir-te 3 noms i a veure què és el primer que et passa pel cap, val? El primer d'ells és Els Jovens. Per què se'n vau anar? Ostres, per què se'n van anar? Vull dir-te, això, però de què van? Mira, van fer en desembre i en gener van fer lo del concert Ovidi i n'hi havia per allí dels Jovens, estava el Pep mirant amb ell, ho vas dir, però de què aneu? Vull dir-te, en lo bé que van fer, jo dic, per què s'ho heu deixat? El segon nom, Pep Jimeno, Botifarra. Una fonoteca que camina. Vull dir, el que fa i el que farà. Vull dir, llarga vida. I el tercer nom, Pere Ródenas. Mare de Déu, sense ello no hi haurien discos. Jo cante, però el que és la vessant de producció i la vessant de vulguis o no de poder estar pendent de tot i de fer les cançons, això Pere. Jo interpretar-ho i poquet més, però sense ell et dic jo que no n'hi haurien discos. Doncs finalment et pregunto, Jonathan, quina cançó has triat, o heu triat, has triat amb Pere, per a les espectadores i espectadors de Please Play? Pues hem volgut fer la cançó de M'aclame a tu.
mare de terra sola, arrapa els teus genolls amb les brutes, invoqui un nom secret a consigna, mare de pols, segresta d'esperança. Entre el gran foc o la ferocitat, segueix camins, segueix foscos camins. M'ha agafat l'os que més estimava i canca el joc de maternitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. I en arribar al terme em donaré del prec dels vents que em retornaré sempre. I en arribar al terme em donaré del prec dels vents que em retornaré sempre. I en arribar al terme em donaré del prec dels vents que em retornaré sempre. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera. I en arribar al terme em donaré del prec dels vents que em retornaré sempre. I en arribar al terme em donaré del prec dels vents que em retornaré sempre. I en arribar al terme em donaré del prec dels vents que em retornaré sempre. Gràcies i gràcies per seguir-nos en les nostres xarxes, Instagram i Twitter, i per subscriure-vos als canals de YouTube i Twitch. Allà ens veiem en uns dies. Fins aleshores, sopeu bullit.